Molt sovint hi ha tòpics, estereotips, una sèrie de, fins i tot diria, caricatures o esperpents sobre el que és la gran cultura occidental i també la gran cultura oriental. Ens proposem trencar el tòpic. Per això també hem invitat aquests dos ponents que avui ens acompanyen, que ens hi ajudaran. Ens proposem també no caure en el fàcil maniqueisme a l'hora de presentar aquests dos universos, segons el qual un és valuós, positiu, alliberador, i l'altre és negatiu, subjugador o senzillament pobre. Volem trencar aquest maniqueisme que en determinades presentacions fàcilment escau. També voldríem posar en crisi aquesta fascinació, de vegades esnob, per l'Orient. Els orientalistes i les persones que estudien a fons les grans tradicions mil·lenàries d'Orient lamenten molt sovint aquest ús, de vegades senzillament esnob o tòpic o senzillament de consum de les grans tradicions d'Orient. Jo m'estimo la cultura occidental, perquè és la meva, en diversos cercles concèntrics, la catalana, l'europea, l'occidental. I no m'impressiona massa el retret d'etnocentrisme, perquè sempre mirem les coses des d'algun lloc cultural, vull dir. No ens podem mirar les coses des de Sírius, ho mirem des d'allà on som culturalment. Per això em sembla que és una nota negativa aquesta mena de situació d'un Occident acomplexat, a vegades, que sembla acomplexat, abans parlava de la fascinació per l'Orient, acomplexat davant de la cultura oriental. Segona condició, el coneixement, l'eliminació de prejudicis. El descobriment mateix de l'Orient ha estat un dels grans fets culturals d'Occident i em sembla que el descobriment de l'Orient pot ser considerat com a part de la cultura occidental. I què aprendre? Què podem aprendre de l'Orient? L'autoconeixement, l'autodomini, el ritme de vida més pausat, més natural, menys esclau del temps, l'espiritualitat, l'interioritat, la vida interior, l'inefabilitat de l'absolut, la moderació dels desigs, l'harmonia amb la natura, el silenci, el recolliment, la concentració, la meditació, la relació mestre-deixeble, la benvolença, el respecte, la cortesia, la tolerància, la compassió, y seguramente podríamos alargar la lista. Si bien Occidente se ha caracterizado, no exclusivamente, pero sí de manera importante, como la elaboración de un conocimiento a través de distintas ciencias de objetos, el primero de los valores, no por casualidad, era el autoconocimiento. Me gustaría centrarme en lo que, tanto para el hinduismo como para el budismo, considero que es el hilo conductor. Autoconocimiento entendido en un sentido muy especial. En el hinduismo podríamos hablar de Atma-vidya, es decir, el conocimiento del Atman. Probablemente incluso quien no ha leído muchos textos de hinduismo sabe que la tesis fundamental de las Upanishads y luego del Vedanta, y que se ha convertido un poco en el lema y en el punto polémico fundamental cuando entra a Occidente, es esa identidad entre el Atman y Brahman. Atman lo podemos entender como el fondo de nuestro ser. De hecho, hay quien propone, entre ellos nuestro querido Raymond Panikkar, traducir Atman por ser. Por tanto, el Atman es el fondo, no sé si decir de nuestra subjetividad, en cualquier caso no en el sentido de subjetividad psicológica dominante en la filosofía occidental. Pero atención a esta tesis fuerte. El hilo conductor sería el conocimiento del Atman. Este encaminamiento ontoteológico de la filosofía nos ha perdido. Nos ha perdido porque hemos intentado conocer conceptualmente, mediante un pensar representativo, no solo el fondo de nuestro ser, concibiéndolo como una sustancia más, como un sujeto sustancial, sino que ha pretendido conocer conceptualmente el propio absoluto.
como si fuera posible tener una idea de lo divino y esa idea fuera suficiente. La experiencia de que mi identidad profunda no es nada que pueda ser conocido, no es un objeto, entre otros, que se pueda conocer, es una presencia silenciosa, es un ser, un sujeto autoconsciente que conoce, es el sujeto de todo lo conocido, però no puede ser conocido. Vostès saben que a partir del segle XIX hi ha un gran debat, precisament perquè hi ha la recepció de les grans tradicions d'Orient a Occident, al voltant de si pot parlar-se de filosofia oriental. Però en qualsevol cas, voldria saber si estan d'acord amb això, o si podem trobar tant a Occident com a Orient textos tant per desenvolupar aquest treball sobre la pròpia interioritat i textos tant en un lloc com en l'altre d'aquesta exploració, desenvolupament i colonització de l'exterioritat. Podem parlar de filosofia a propòsit de la cultura o de les cultures orientals per designar allò que en elles fa una funció semblant al que fa la filosofia a Occident. El que passa és que l'Occident té la mania de distingir àmbits culturals. La filosofia no és la ciència, ni és la política, ni és l'art, ni és la literatura, ni és la religió, etc. Mentre que a l'Orient em sembla que la cultura es presenta de manera molt més unificada, hi ha una saviesa, fonamentalment, que té una dimensió que s'assembla a allò que a Occident en diem filosofia. No me importaría reconocer que generalmente la filosofía hindú y budista ha sido una filosofía, yo diría, espiritual más que religiosa. Lo que sí que insistiría es que se acepta la base de la experiencia mística, no sé si decir individual o subjetiva, términos que habría que cuestionar, pero en cualquier caso hay autores que montan su pensar suficientemente filosófico, yo diría, a partir de la propia experiencia. No es tanto que seamos seres humanos que podemos tener experiencias espirituales, sino que somos seres espirituales que estamos en este momento teniendo experiencias humanas. Se ve, ¿no?, lo que implica esta distinta concepción, que no es tan extraña, yo diría que es platónica. No solo en Platón encontramos la reencarnación y en Pitágoras, que hemos hecho bien en recordarlo, sino que encontramos esta concepción de la, si se quiere, en este caso, sustancialidad del alma humana, independiente y plena, sin necesidad para la plenitud anímica de un cuerpo físico, con la misma fuerza que encontramos en tradiciones orientales.